El carrer dels Pescadors torna a lluir com el 1994. Després de 2 anys d'aturada, el tornen a engalanar. Recuperen una tradició, però també és un record a una veïna ja desapareguda. Per començar, com hem començat a lo primer, amb la primera junta amb l'Emília Llorca. Quasi és un homenatge amb ella, perquè és el mateix que aquella vegada i com que va tindre molt d'èxit. Al carrer del Baluard, en canvi, l'han envaït els Minions. Els veïns fa 5 anys consecutius que canvien la imatge de les façanes i ho fan per diferents motius. Perquè és tradició, està força bé, això fa barri i ens ajuda a nosaltres també a comunicar-nos uns amb els altres, i si molts cops el que no dius creuant pel dematí ho pots dir aquí amb una cerveseta o amb una botifarra. El carrer de Sant Elm és el més novell. Va començar l'any passat a iniciativa d'una veïna que fa només 3 anys que hi viu. Hay que estar un poco loco para meterte en estos follones, pero bueno, como no lo haces con gusto, como se dice, sarna con gusto no pica, y bueno, pues eso es con mucha pasión y con muchas ganas. Y invito a que todos los vecinos se animen a recuperar la tradición. Fins diumenge vinent hi sou a temps de gaudir d'aquests 3 carrers encalanats de la Barceloneta, que a més de begudes i menjar, també han preparat activitats per a tots els públics.